Quan tenim una relació sexoafectiva de qualsevol tipus, hi ha dues paraules que temem per sobre de la resta: temps i espai. Sembla que la petició de tenir més temps i espai sigui sinònim de crisi. Temps i espai són les paraules més tabudes. Però en realitat no ha de ser així. En una relació, les persones no sempre estan igual i les necessitats i els desitjos respecte a la parella poden variar. No us ha passat que de vegades us ve molt de gust compartir coses amb la vostra parella i en altres moments aquestes mateixes coses les voleu compartir amb altra gent que no són ella? Us ho explico amb aquests hula hoops, així ho veurem més clar. Aquesta part del mig és allò que compartim amb la nostra parella. I això pot variar. A vegades podem compartir més i altres vegades menys. Tot dependrà del que negociem les persones implicades en la parella. Quan estem de subidon amb la parella, el temps i l'espai compartit és més. I després pot passar que tot baixi una mica, perquè necessitem més temps per estar amb nosaltres mateixes o amb altres persones. Les relacions no són lineals. Pot passar d'aquí, aquí o aquí un altre cop. Altres vegades aquests canvis no tenen a veure amb la parella. Per exemple, pot passar que estiguem molt ocupades i que l'espai de la parella hagi de ser menys del que desitjaríem, i no hi ha més. Per això, quan algú ens demana temps i espai, és molt important entendre què vol dir i veure com podem encaixar allò que ens demana. Demanar temps no és igual a un trencament futur. Les relacions no són matemàtica pura.